quatre gats. Tenen el pla que ells vulguin, Catalunya, Euskadi, etc. Que aquest últim intent per xarxes. Bona tarda a tothom. Jo parlaré per mi polític del camp de amb el Dani, molt al carrer canta, amb el seu altaveu. Evidentment, en Dani hi ha una constitució deshumanitzadora. A l'estat espanyol no hi ha justícia. El Dani, el tio, busca això, ens vola, i som al costat de totes les persones represaliades i Ah, sí? Visca Catalunya! Visca la terra! Meridiana! Meridiana! Dani, estem amb tu, a la Meridiana i en Catalunya. Visca Catalunya!